Estem aquí amb el Lluís Llanes, el president de l'Eix Creu Coberta, de l'Associació de Comerciants de Creu Coberta, i com que fa un molt bon dia de sol, no? I avui obre el comerç de nou, no? Després del confinament que hi ha hagut pel coronavirus, doncs el que em proposo, Lluís, és que fem una passejada per l'Obrim Carrers. No? Perfecte, crec que és un dia estona ideal per passejar per Creu Coberta. Doncs som-hi. Bé, Lluís, per la gent que ara ens pot veure i que no sap com és el carrer de Sants o el carrer Creu Coberta, sobretot que no sap com era abans de que fos peatonal els caps de setmana, com els hi explicaries la diferència? La veritat, la diferència és evident, és un canvi totalment de panorama del que teníem abans, que era un carrer que hi passava molt de trànsit, que precisament l'Associació de Comerciants de Creu Coberta vam demanar a Barcelona Activa i a la Direcció de Comerç de fer un pla estratègic per tornar a repensar aquest carrer, de fer un carrer molt més, en vez d'una carretera, de la carretera nacional, que sigui un carrer per passejar i per disfrutar d'ell, perquè hi ha molt de comerç i té aquesta necessitat. Amb l'Obrim Carrers això ha passat de ser una carretera a ser un gran passeig. Tu, Lluís, coneixes a molts comerciants, perquè portes tota la vida amb això, no? Quan parles amb ells, què et diuen? Estan satisfets? Estan contents? Esteu contents els comerciants amb aquesta mesura? Doncs mira, t'haig de dir, Marc, que al principi la gent, quan els hi parles de fer coses noves, sempre tenen una certa por de canviar el model que teníem. Hi havia comerciants, la veritat, i veïns, i associacions de veïns i veïns, que estàvem en contra, però avui dia l'evidència és una realitat. I ells estan molt contents perquè veuen que tenen un nou públic, que ve molta gent a passejar de diferent lloc de Barcelona, però també ve molta gent de l'Hospitalet que baixa i que després torna a pujar pel carrer, i això ha fet que el comerç es mogui molt més. Aquesta mesura estava pensada en un context de coronavirus, no? En un context de pandèmia, en un context de confinament, doncs perquè la gent, els ciutadans, els veïns, tinguessin més espai per poder caminar. Tu creus que un cop que passem la pandèmia s'hauria de mantenir aquesta mesura? Què et sembla? Bueno, jo crec que els carrers oberts i la peatonalització de Creu Coberta ha vingut per quedar-se, tenim que ampliar-ho molt més. Jo crec que no hi ha dubte, i és veritat que amb la Covid ens han donat compte la necessitat d'aquesta proximitat que té Barcelona com una capital mediterrània, com una capital compacta on els serveis i els usos tenen que estar tots conjunts. Crec que no podem tirar enrere i que hem de tirar endavant amb aquest projecte, perquè és una millora. Tu, Lluís, parles molt de la ciutat dels 15 minuts, no? Ets una persona que ha viatjat molt, no? Que té contactes amb comerciants de París, no? Amb l'Ajuntament de París, també en diferents ciutats, amb altres grans ciutats europees, no? I defenses molt aquest model d'economia de proximitat, d'economia de barri, no? De ciutat passejable, ciutat caminable. Explica'ns-ho com és la ciutat dels 15 minuts i si Barcelona pot implementar aquest model de ciutat. Jo crec que a Barcelona podem implementar el model de la ciutat dels 10 minuts, precisament per la proximitat d'usos que tenim, que el que és el que diu la ciutat dels 15 minuts és que cada ciutadà té que tindre a 15 minuts de casa seva, que això representa un quilòmetre 200, un quilòmetre 300, tots els serveis que tingui necessitat al seu abast. I crec que precisament Hostafrancs i que Creu Coberta i que la carretera de Sants precisament complim amb aquesta ciutat de proximitat. Doncs, Lluís, jo crec que amb això queda molt clar. Crec que avui estem passejant, no?, per una antiga carretera de Sants que abans estava plena de cotxes, ara és un gran passeig, no?, i ens ajuda a visionar el futur de la nostra ciutat, no?, que és aquesta ciutat, doncs, més saludable, aquesta ciutat passejable, no?, aquesta ciutat dels 15 minuts, no?, i aquesta ciutat on el comerç de proximitat té un gran paper vertebrador dels barris. Totalment, totalment d'acord. Precisament, escolta, de la comunitat europea ens venen missatges constantment que hem de construir la ciutat de les persones. I aquesta ciutat és una necessitat que precisament crec que l'alcaldessa de París, l'Anna Hidalgo, amb l'assessorament del Carlos Moreno, de l'arquitecte i urbanista colombià, estan fent un gran treball, i crec que ens hem de mirar amb aquestes ciutats del futur, amb aquestes ciutats smarts, i hem de canviar el model de ciutat que tenim. Ha de canviar el model de ciutat que tenim. Perfecte, Lluís, doncs ha quedat claríssim, moltes gràcies i seguim col·laborant. Doncs endavant i visca els carrers oberts. Gràcies.